Tal dia com avui, amb l'escola ambientada amb una decoració aterridora, com a Dia dels Morts, la Maria havia hagut d'anar al bany amb calfreds. No n'hi havia forma de recuperar-se. La Júlia s'havia quedat esperant-la en la porta de la classe. I de sobte va sonar la sirena. Les llums s'apagaren. Els corredors de l'escola es quedaren com la gola d'un llop. Júlia es va quedar blanca en encendre la llum del mòbil i veure que només tenia un 1% de bateria. De les bessones, la valenta era Maria, i el seu nom és el que Júlia va començar a cridar pels corredors de l'escola. Maria! Maria! On estàs? De sobte, enmig del passadís, quelcom es va moure. Se li va gelar la sang. Una ombra negra s'apropava a ella, i tot seguit va escoltar una veu que deia: Júlia! Júlia! Ara el que escoltava era el seu cor bategant més fort que mai. Quasi li pujava per la gola. En aquest moment se'n va recordar de Batiste, aquell conserge tan estrany que va desaparèixer en estranyes circumstàncies. Es deia que el seu esperit rondava pel centre. Alguna nit es veien llums quan l'escola estava tancada i es sentien sorolls estranys pels altaveus. Seria l'esperit de Batiste? Júlia estava gelada. Júlia! Ja t'he trobat. Tinc por. Què fem? Ens hem quedat tancades. En veure Maria, Júlia va rebufar de tranquil·litat. Ai, Maria, tinc moltíssima por. He sentit una presència estranya. Hem d'eixir d'ací. Aleshores s'agafaren de les mans i en girar el cantó del corredor van veure la porta de l'escola oberta i Mateu, el conserge, va cridar: Què feu? Vinga, aneu així, que Batiste sempre es visita en Tots Sants. Jeje.